La xarxa de turisme sostenible de la Conca de Barberà presenta la nova campanya de promoció turística basada en ressaltar aquells valors que identifiquen la comarca com a destinació. Entre ells hi trobem el valor per la natura i poder gaudir d'un paisatge únic i variat. Destaquen també la tranquil·litat de la comarca sense turisme massificat i amb pobles petits i amb encant. Defineixen el turisme de la Conca de Barberà com un turisme slow i per això volen fugir de les grans aglomeracions. Dins les ofertes de la campanya hi trobarem 13 noves activitats, entre elles diferents rutes per la comarca, plantades de safrà, activitats familiars i descoberta patrimonial.